Fa 3 o 4 anys vam iniciar un projecte a nivell de Cosmos, de lo que seria el medi natural i el medi social, en el que presentem un projecte, des de la metodologia es diu ABP. Per aconseguir aquesta fita, aquest projecte, hem d'intentar averiguar els continguts, saber què hem de treballar per poder realitzar-lo. No? Vam estar treballant el tema de les màquines simples. Primer les van construir amb Lego i després van fer aquestes maquetes. Aquí, conjuntament amb això hem treballat el tema de les energies. Energia renovable, energia no renovable, quin tipus d'energia va bé per la casa, també quin tipus de despesa fem de les nostres pròpies cases i com podem estalviar aquesta energia. Aquí hi ha dos tipus de màquines, les màquines simples i les màquines complexes. Les màquines simples, un exemple seria la palanca. Les màquines simples són aquelles màquines que estan formades per molt poquetes peces, bueno, de molt poquetes, i les màquines complexes serien doncs, les de diverses peces, com seria un cotxe o una bicicleta, qualsevol. Això seria un gronxador que el que és més pes baixaria i més o menys és que això és la barra rígida, això són els dos punts de suport i aquí hi hauria una barra que fa el que pesi més, baixi i puja. També hem après la politja. Aquí podríem ficar una cosa que pesés perquè hauria de pesar més o menys més, una mica més que la galleda i l'aigua per facilitar i no fer tanta força muscular. També aquí tenim la rampa que si, per exemple, estiguessis portant un carretó amb maons, se't seria més fàcil, menys inclinat i més llarg i necessitaria més espai. També aquí, amb la politja, això és un ascensor, que els ascensors també funcionen amb una politja elèctrica, també es pot fer amb la força muscular, perquè aquí tenim una politja que quan fas força, això, aquí a la politja hi ha una roda que fa que això pugi i això baixi.